En un poble, al cor de Catalunya, ja havia arribat el fred i els tions, a poc, començaven a despertar. El nostre tió va obrir els ulls i va veure com li arribava una carta. Quines ganes de llegir-la! On hauria d'anar aquesta vegada? Estimat tio, has estat dormint tot l'any i ja s'acosta el Nadal. Necessitem la teva ajuda. Aquest any t'hem destinat a casa de 2 nenes, la Berta i la Júlia. Ja pots començar a anar, que t'estan esperant. Recorda que has d'estar molt atent a tot, ulls ben oberts i orelles ben grans. Som-hi! Oh, un pas de vianants! Miraré bé abans de creuar. Quines vistes més boniques! Oh, allà està la casa on he d'anar. M'amagaré aquí, que he vist un gos molt gros. Ja he arribat! Aquí és, al pis 5. 0, 1, 2, 3, 4 i 5. Posarem a sota l'arbre. Amb la manteta perquè estiguis ben calent i un plat per al menjar. Li agrada molt les peles de mandarina. A mi per Nadal m'agradaria molt tenir un os de peluix. Doncs a mi m'agradaria tenir una manteta de color groc. Ahà! Ja he escoltat les coses que els hi agraden. I arriba la nit de Nadal. Caga, tio, tio de Nadal, no caguis ara cases, que som massa salades. Caga torrons, que som més bons. Oh, la meva manteta groga! El meu nino que volia! Gràcies, tio! I quan tots estan dormint, el tió se'n torna cap al bosc. Adéu!
Ens veiem el proper Nadal. I aquesta és la història del tió. La història sobre un tronc que ens fa creure en la màgia i la il·lusió del Nadal. Esperem que us hagi agradat, perquè aquesta bonica història ja s'ha acabat.